Seguim al magazín de Ràdio Sant Feliu. Ara és moment de seguir parlant de la festa de tardor. Ja sabeu que se celebren diferents aniversaris. Un d'ells és el 40è de la Garsa. I per parlar-nos d'aquest aniversari, avui tenim amb nosaltres aquí als estudis de Ràdio Sant Feliu el Carles Caralt i la Laia Valero, caps de colla de la Garsa. Molt bon dia. Què tal, com esteu? Molt bé, amb moltes ganes de festes, ja. I una mica nerviosos, perquè mai havíeu vingut a la ràdio, sí? Sí, sí. És això? Molt bé, amb moltes ganes de festa, dèieu. D'entrada, a mi m'agradaria que m'expliquéssiu, perquè, clar, donem per fet que tothom coneix la Garsa. Hauria de ser així, però segurament encara hi ha gent que no. Si haguéssiu d'explicar com és una mica aquesta bèstia de foc, què diríeu d'ella? Doncs la Garsa de Sant Feliu és la bèstia més representativa de la ciutat. Va ser creada l'any 1984 i representa una garsa, ja que antigament doncs, els habitants de Sant Feliu ens deien les garses. I jo crec que la ciutadania també s'ho ha fet molt seu i d'aquesta manera doncs, ara portem ja 40 anys cremant els carrers de Sant Feliu i fent diverses activitats pel que fa a les festes d'aquí del poble. Abans ens deien garses. Coneixeu una miqueta la història o la llegenda que hi ha al voltant de tot plegat? Sí, bueno, jo tinc entès, no sé si, si és veritat, però perquè ens agrada molt pispar les coses de l'altra gent i llavors ja es va quedar aquest mal nom, però al final, doncs mira, ha estat un nom que ho tenim com... que ens ho hem pres com d'una manera molt identitària. I sabem d'on ve això? Ni idea, no? Bueno, jo també tinc entès que les garses anaven als camps de conreu a agafar les llavors. I aquí hi havia molt camp de conreu. Els pobles del voltant ens van començar a dir així. I bueno, d'aquí també ve la història, no?, de la garsa amb el Banyetes i la princesa Violant, que al final també ha acabat sent un conte popular de Sant Feliu que es transmet a les escoles, de generació en generació, i que, bueno, que també és molt representatiu nostre. Què té la garsa que no tinguin altres bèsties de foc? Què és el que la fa única? Bueno, jo crec que, a part de tota la història que hi ha al darrere, no?, del conte popular, el que dèiem, jo crec que és una bèstia que és molt elegant. Vull dir que tu la veus quan encesa o apagada i és una bèstia elegant, no?, que imposa, que té presència, té representació. Jo crec que això la fa diferent. Sí. Tu també, Carles, tu ho veus així? Sí, a mi m'agrada molt també perquè està representada com una garsa modernista i al final el modernisme és un moviment que aquí a Sant Feliu ha tingut molta importància al llarg dels anys i és el que deia la Laia, que és molt elegant, és bonica, a més és molt fàcil de portar i bé, té la cua i el cap articulat, que hi ha algunes bèsties que són fixes directament. I això doncs, també et permet jugar amb la pirotècnia que utilitzes i de més i fa doncs, alguns efectes que són bastant macos. Dèieu que és fàcil de portar. Quantes persones són portadores de la garsa, com a mínims? El correfoc són 4 persones i després l'únic que el seguissi, el primer minut que és més estàtic, que anem caminant cap endavant, allà són 5. Llavors, quan es baixa la garsa, aquesta cinquena persona marxa. Però de normal, en moviment, 4. 4 persones. I a més, va amb rodes, amb la qual cosa el moviment, no? Sí. És més fàcil, no? Sí, home, és agraït. Perquè pots córrer, pots anar amunt i avall, tens bastanta llibertat. I sí que és cert que de cara al seguici utilitzem una cinquena persona, però perquè estàs un minut i mig aixecant la pes, són 190 quilos, i entre 4 es pot, però es fa difícil. Llavors sempre està millor tenir una persona més per facilitar les coses. De fet, té un forat a sota la garsa, perquè en un principi estava pensada per portar-la una persona, però evidentment vam veure que amb el pes no era molt viable. I aleshores, bueno, amb l'estructura també, bueno, el que hi va al Carles ens dona molt de joc per poder fer moviments, cercles... No sé si es va intentar que la portés alguna persona, només. Sí, bé, nosaltres som més joves i vam arribar allà quan ja anàvem amb rodes, però parlant amb veterans de la colla, doncs sí que ens han explicat que abans de la reforma última que es va fer, que em sembla que va ser el 2011, la garsa constava d'una estructura de fusta per dins i
Llavors era més senzill que tu poguessis posar dins i portar-la. Però jo crec que ho van descartar també des d'un principi, es va eliminar aquesta fusta i ara és únicament l'estructura de fibra de vidre. Quantes persones formen part de la colla? Doncs ara, o sigui, som Foc i Timbalers i jo crec que ara estem al voltant d'uns 70, més o menys. A Foc som, no sé, 63, potser, i a Timbalers ara estan en uns 20 i alguna cosa. Molt bé. Sí, sí. Ah, per tant, segueix més viva que mai, als seus 40 anys. Sí, jo crec que això també és molt bona senyal, perquè jo crec que al final és la manera de veure que Sant Feliu no s'entén sense la cultura popular, no? Que forma part de nosaltres, del nostre dia a dia, i que també és maco veure com va passant de generació en generació i que els més petits ho viuen, ho gaudeixen i s'ho prenen seu. Llavors jo crec que això és la manera de dir que, bueno, que seguim aquí, que fem 40 anys, però que en farem molts més. Precisament us volia preguntar, no?, per a aquestes generacions, no?, algunes que es mantenen i d'altres que... imagino que deuen haver-hi famílies, no? Famílies senceres, no? Sí, senceres. Hi havia els avis, ara estan també els pares, els fills, els nets. Sí. Bueno, jo crec que al final, bueno, és el que deia, no? Sant Feliu té aquesta cosa especial que ho vius des de molt, molt petit, no? I que un dia tens 5 anys, estàs mirant el ball d'entremesos, assegut, dient, algun dia seré jo, i arriba el dia que ets tu que fas, no?, el ball de seguici. I és molt especial. I sí que és una cosa, bueno, que tenim la gran sort de que va passant de generació en generació i que al final hi ha famílies que acaben passant totes les generacions. Que això és, bueno, és molt positiu perquè manté la cultura. I tant que sí. Carles, quan va ser el teu primer contacte amb la garsa? Doncs mira, amb la garsa va ser sense comptar com a públic de les festes de tardor, jo vaig entrar, em sembla que el mateix any que tu, no? El 2017. Sí, o un mes... Sí, 2017. Vam entrar el 2017... però ja tenia un background amb la pirotècnia des de ben petit. És una cosa que m'ha agradat molt. La meva mare és fundadora dels Diables de la CF, el meu pare i els meus tiets han dut el drac, han estat acremats i això, de tot. Això ja ho has mamat des de casa. O sigui que sí, sí, jo estava destinat a acabar amb pirotècnia segur. I llavors, bé, vam començar l'any 2017 i fins ara fa, com dèiem abans, un any i mig o dos anys, doncs ja hem agafat el rol de caps de colla. I en el teu cas, Laia? Doncs jo també vaig entrar el 2017. Jo en aquest cas no venia de família que estigués a colles, però bueno, això que arriba a una edat que vols entrar, que ho vius, perquè bueno, al final també, segons els cercles en els que et mous, ho vius més, no? I una amica em va dir, va, vine, que estem buscant a gent, i vaig dir, vinga, va. I mira, aquí estem. Molt bé. I això de ser caps de colla, com ho porteu? Bé, és feina, perquè bueno, al final és molta feina que no es veu, moltes reunions que no es veuen, però també quan veus que les coses surten és agraït. Ser caps de colla en un 40è aniversari, responsabilitat afegida. Molta. Sí, a mi m'agradaria també donar les gràcies a l'Ivan i l'Olga, que van estar també ajudant-nos amb tot el tema per muntar els actes del 40è. I continuen formant part de la colla, però ens han deixat una mica més a nosaltres anar per lliure. I res, era simplement fer aquesta menció. I tant, no, no, i tant. S'ho mereixen, no? Sí, tant. Expliqueu-nos una mica com estan en aquest 40è aniversari. Entenc que el moment àlgid serà aquesta festa de tardor, però què ho ha anat fent fins ara per celebrar aquests 40? Bueno, el juny, si no recordo malament, va ser, vam fer l'acte infantil, que bueno, va consistir en un matí amb titelles i activitats per nens, no? Perquè al final també són els protagonistes de qui nosaltres siguem aquí també, perquè són els que van donar vida. I va sortir molt bé, la veritat, van venir molts nens i nenes, ho van passar molt bé. I bueno, ara pel correfoc, si vols explicar-ho tu, Carles. Sí, bé, m'agradaria afegir que el 40è inicialment es va plantejar perquè els diferents actes que anéssim fent tinguessin diferents públics objectius, perquè al final és el que comentava la Laia. Et pot venir a veure tant un nen com a disfrutar més un adult, un correfoc, etc. Llavors vam decidir fer doncs, un seguit d'actes durant l'any enfocats cap als diferents públics de ciutadania. Llavors vam començar el 2 de juny amb l'acte infantil,
que va ser un èxit i també va ser molt agraït perquè al final es fa aquesta feina que comentava la Laia abans de divulgació cap als nens i que els nens s'ho sentin seu i vulguin formar-ne part. Llavors, ara ens queda un acte el dia 30 de novembre que ja ho podem confirmar, que recuperem una festa que es feia antigament, bueno, que feien els veterans, que s'anomenava la Mocadorada, però hem fet un petit canvi de format i consistirà en un correbars per aquí pels bars del centre i després una festa a la Sala Ibèria amb DJs fins les dues, amb sopar, amb dinàmiques i proves, amb obsequis. Ho farem una mica per recuperar doncs, aquesta festa que es feia antigament. I de cara al correfoc, no us puc avançar res, però la Garsa tindrà molt de protagonisme i celebrarem els 40 anys fent un bon espectacle pirotècnic, que és al final el que ens agrada també. Molt bé, molt bé. Haurem d'esperar la festa. Sí, sí. Exacte. No ens direu res, no ens avançareu res. Sorpresa. No, és una cosa que no s'ha vist mai a Sant Feliu fins ara. I jo crec que sortirà molt bé i que agradarà molt a tothom. Molt bé. Bueno, aquest any també juguem amb l'avantatge de que com que es farà l'encès al correfoc en streaming, es podrà, qui no pugui accedir a la plaça ho podrà veure. Ho podrà veure, sí, sí. Molt bé, sí, molt bé, fantàstic. Ara sí, m'agradaria afegir una altra cosa. Sí, digues. Que cada any sempre, bueno, entenc que això l'Ajuntament també farà la seva feina i ho traslladarà als veïns, però cada any sempre es tallava el carrer Pou de Sant Pere per fer els tancats de les bèsties i dels diables i de més. Doncs aquest any no serà així i es tancarà el carrer Rectoria. Dic també perquè si ens escolta algun veí o algú que ho sàpiga, que aquella tarda estarà tot el carrer Rectoria tancat. Molt bé, va bé saber-ho. No? Va bé anunciar-ho. Escolteu, aquest 40è aniversari el celebreu, òbviament, a la ciutat que us ha vist néixer, no?, i créixer. No sé si teniu pensat també a fer alguna sortida per celebrar aquests 40. Sí, bueno, cada any fem un intercanvi, no? Igual que hi ha colles que venen aquí, després ells ens conviden. I aquest any anem a Torrelles. Bueno, ja vam anar l'any passat, de fet, i bueno, ens vam entendre molt bé amb la colla de Torrelles i vam dir que per què no repetir. I això, anem al gener, sí, a Torrelles, amb la Filoxera. I també tenim moltes ganes perquè l'any passat vam anar i ens ho vam passar molt bé. Molt bé. Escolteu, en aquests 40 anys, no sé si hi ha algun moment especial, traient l'aniversari, que el veurem d'aquí a res. Hi ha hagut algun moment molt especial per la colla? Algun moment que hagi us hagi marcat? Bé, doncs... Per bé o per malament, A nivell d'aniversaris, el 35è vam fer, que també va ser el que vam enganxar, perquè per tecnologia doncs no sí, sí, estaria abans. El 35è es va fer un cercavila molt maco amb totes les colles de Sant Feliu. Després, el 2014, es va fer un ball... em sembla que va ser el primer ball de seguici que el van fer tots els membres que havien portat casaca, la primera part, la part d'aixecar la Garsa, i després, doncs, a títol personal, per mi els millors moments sempre són el seguici. El ball de seguici, el ball d'entremesos, és el moment culminant també de tota la feina que hem fet durant l'any i l'inicial de les festes, així que és un moment molt maco a nivell personal per mi. No sé si coincideixes, Laia. Sí, bueno, és que per mi el ball entremesos és el típic moment, que se't posa la pell de gallina, estàs al Palau Falguera, comença a escoltar el toc de seguir, si és com, ja estan aquí. Però bueno, jo també coincideixo una mica amb el Carles, no? També és veritat que nosaltres portem menys temps, aleshores, el que ha passat abans, el típic que t'ho van explicant i et vas enterant, no? Però bueno, jo crec que també... suposo que també el fet de que els moments en què s'ha arreglat la Garsa i s'han millorat coses també ha de ser un moment especial, no? Perquè vas, allò que tens ho vas millorant i ho vas modificant perquè vagi millor. Llavors entenc que aquest també és un moment especial, no? Poder anar cuidant el que tens. Com us agradaria veure la Garsa d'aquí 30 anys? Doncs la veritat és que igual, a nivell de bèstia, de figura, igual. Evidentment també repintada, perquè la pintura s'anà pintant, però a mi... Requereix un manteniment, és obvi. A títol personal m'agradaria que es quedés
com ha estat inicialment la figura i no modificar-la. I això sí, l'estructura metàl·lica, les rodes i tot això, doncs sí que ho podem canviar perquè se'ns està quedant una mica obsolet, però pel que fa a la figura, igual. Perquè això s'ha plantejat alguna vegada? S'ha valorat el fet de canviar? Sí, s'han anat fent cosetes perquè, bueno, al final amb el temps i a l'ús, doncs, es va desgastant, no? Llavors, doncs, mica en mica sí que es van fent reparacions que necessitem. El que passa és que hi ha algunes reparacions que són més grans, no? Per exemple, no recordo quin any va ser, però fa poc la vam portar a un taller d'una persona que ens va arreglar, diguéssim, l'estructura per dins, per treure pes i tal. I, bueno, ho anem fent dintre de les possibilitats que podem, perquè al final també són diners que també, bueno, depenem de l'Ajuntament, no? I s'entén que cada any no es pot estar reparant la bèstia. Però, bueno, en els moments que més ho hem necessitat sí que ho hem pogut demanar i se'ns ha ajudat. I a nivell de... Això pel que fa al manteniment, sí, no? Però en algun moment s'ha pensat en canviar una cosa molt més visible, no? No de dins, sinó de fora. És a dir, afegir-li alguna cosa, treure-li... No, jo crec que no. Hem especulat molt, també. Al final, també cadascú pot imaginar, la imaginació i la creativitat és infinita, però jo crec que tots també pensem una mica en el que et comentava abans, de que és una figura representativa i jo penso que s'ha de quedar com està, independentment de que vagi evolucionant la manera de fer o el que sigui, però la figura com a tal, jo penso que s'ha de quedar igual que està. Laia, tu, d'aquí 30 anys, com te l'imagines, a la Garsa? A nivell social, diguéssim, a nivell de poble, jo espero que igual, que segueixi amb aquesta, bueno, amb aquesta representació tan gran que té cap a la ciutadania i que això també voldrà dir, no?, que la cultura segueix sent un pilar important d'aquí de Sant Feliu i que això continuï de generació en generació perquè serà la millor notícia que puguem tenir. Uh-huh. Que això vagi passant i vingui gent, que ho agafi amb ganes i que segueixi. Uh-huh. Molt bé. Doncs, escolteu, enhorabona per aquests 40 anys de Garsa. Esperem que siguin molts, molts més. Que sigueu celebrant-ho i, sobretot, que tingueu una festa de tardor inoblidable. Això esperem. Moltes gràcies. Estarem tots pendents de la Garsa en aquest correfoc. Sí, i si hi ha qualsevol persona que vulgui formar part d'això, ens pot contactar per l'Instagram o directament per la ciutat, en els punts de venda o en els actes, i sobretot això, busquem gent que tingui ganes, que tingui empenta i que li agradi tant el foc com la percussió. Així que esteu tots convidats a formar part d'això. I alguna cosa que estigui més buscada? Més percussió que foc, ara mateix, però també pel volum de gent que som. Però si hi ha algú que li encanta la pirotècnia i vol formar part de foc, doncs que ens ho digui també. Fantàstic. Doncs Carles Caral i Laia Valero, caps de colla de la Garsa, moltíssimes gràcies per haver vingut aquí a Ràdio Sant Feliu a explicar-nos-ho gairebé tot. I que vagi tot molt bé, que tingueu una molt bona festa de tardor. Moltes gràcies. Igualment.